benvinguts en aquest nou espai de Televisió Cerverina. Un espai que neix arrel d'unes converses, unes inquietuds, una il·lusió i, sobretot, amb ganes de fer una cosa nova i diferent. Serà un programa on podríem dir que predominarà la cuina, la gastronomia, i posaré un toc de consells nutricionals, humor i moltes més coses que no es poden desvelar tot el primer dia. Però per fer això, perquè no vos penseu que cuinaré jo, tinc un de les millors persones i dels millors companys que pugui tenir. Si vos dic el nom, crec que tots ja sabran qui és. Ell és en Jaume Cervera i podríem dir que és en Sacos Cooking. Com estàs? Molt bé. Això de millors persones i bon company m'ha encantat. Bé. Sí. Dit el mateix de tu. Moltes gràcies. És un plaer. Bé, Saco, jo me sortirà a dir-te Saco. Són Saco? Ets Saco. Són Saco, de tota la vida. És vera que això va sortir un dia xerrant, tu i jo. Però em dic que feien dues cerveses. Bé, feien el que feien. Sí, però... sí, feien dues cerveses i va sortir arrel d'unes conversacions que van a tenir tu i jo, de fer un espai diferent, de fer un espai de la que m'agrada, sobretot que m'agrada jo, que és la cuina, d'inventar moltes coses i sobretot un espai divertit. I un espai que no estigui encaixat en lloc. A res, carrer molt fermi. Carrer molt fermi, que siguin llibres de fer l'espai que nosaltres vulguem i allà on nosaltres vulguem. Tu i jo m'agrada tenir ales. Sí, que de fet, digues com s'ha de dir l'espai. I per què vàrem dir aquest nom? I què farem avui? I què farem avui? I noi, avui farem el que molt faci ganes fer. Apostes un espai lliure, que nosaltres tenim ganes de fer el que m'ho de regal gana. Que la setmana que ve no tenim res programat. Ja ho veurem. Me'l sortirà. Ja veurem com me'l surt. Però, Saco, jo crec que... Bé, jo te vaig conèixer en el Bar Nou, imagina't quant any fa que duies el Bar Nou. L'any, mira, el que comentava abans, antes, d'aquest dia de tanta calor, l'any 2003. L'any 2003. L'any 2003, en Rafael Amengual i jo vàrem decidir, jo venia de fer feina 12 anys en història, en Rafael estava en una empresa de begudes, crec, i tots dos necessitàvem un canvi a la nostra vida. I vàrem decidir per el Bar Nou. Jo reconec que era bastant assídua, amb el meu grupet, i m'ho van passar molt bé. Van ser anys divertits, van ser anys de molta feina, però van ser anys molt gratificants. Jo arrel d'aquí, jo som una persona molt oberta, arrel d'aquí conec una barbaritat de gent, entre elles, però tu has començat a venir per Bar Nou. Exacte. I sí que va ser un... Me pareix que en 4 anys i mig o 5 anys del Bar Nou va ser uns anys molt, molt gratificants. I molt divertits, eh? Després d'aquí... Passes a la loteria, que és familiar, no? Un negoci familiar. Sí, jo, el meu pare, ma mare és administradora, en aquell moment ma mare es va jubilar, jo vaig cosir el que era l'administració de loteries i vaig estar amb 10, 11, 12 anys, no me'n recordo exactament. I després, crec que m'han comptat altres vegades i jo tinc una inquietud, que la meva inquietud de tota la vida està a cuinar. I t'hi vas tirar de cap? M'hi vaig tirar de cap amb l'ajuda de la meva dona, d'en Carme, que va ser la que m'ha donat un poc s'empenta i m'ha fet veure un poc les coses. Va ser una decisió molt meditada, dura de prendre, perquè deixes un negoci familiar tota la vida, però jo estic content. Estic content perquè faig realment el que a mi m'agrada, que és cuinar. Al final, quan un fa el que li agrada, també te sents realitzat, te sents bé... A més, crec que és el més important en aquesta vida. Ja tenim una edat. Entenc que no és normal que la meva edat hagi pres aquesta decisió tan dràstica a la meva vida, però són decisions que prens quan tu trobes que l'agrada de prendre. Quan és el moment, és el millor... Fixa't, vull dir, prenc una decisió com aquesta i automàticament després entenc que m'he de formar, perquè m'agrada cuinar, he cuinat tota la vida, però també necessito una formació. I arrel d'això vaig començar a assistir tot. En el grau mitjà de cuina, ara ja estic en el grau superior, me queden un anyet pràcticament per tenir la titulació de xef, però vull dir, a la meva edat, fer aquestes coses és una decisió, te dic, difícil i sobretot, et torno a repetir, gràcies a la meva dona. Va fer la que va dir, vinga, prembat. Sí. Fer el teu somni en realitat, que de vegades ho veig molt difícil i tampoc ho veig. I després,
No sabia quan començaria a estudiar, quan vaig començar a estudiar, no sabia realment cap a on havia d'anar, el que és la meva feina. Vaig decidir muntar Sacos Cooking, que és una que cuina a domicilis. Disfruto moltíssim. La meva feina a vegades és tan gratificant que has de disfrutar de fer feina, és un tòpic, però és que és així. I som feliços. Perquè això de cuinar a domicili s'ha com accentuat arrel de la pandèmia? No, perquè penso una cosa, quan hi havia pandèmia tu intentaves no tenir contacte amb ningú. Tot això i menys anar a un lloc, a una casa particular. He dit un doi ara. Gros. Però bueno, no tot recriminaré, ni tot tiraré en cara. Evidentment, tu no podies entrar a una casa particular que hi havia pandèmia. No, jo simplement és una reflexió que vaig fer amb la meva dona, per dient, cap on he d'encaminar la meva vida professional? Per a un restaurant, per a una tasca, que a mi m'encanten les tasques, m'agrada molt la cuina de barra, ja la cuina de tasca, de taverna, m'encanta aquesta cuina. No descart mai la possibilitat de posar. Però realment, la vida de cuiner és dura, perquè has de fer feina quan ets altres disfruten, has de tenir uns horaris partits. I vaig pensar, si monto un tipus de negoci, tipus catering per poca gent, aquestes particulars, i me vaig encaminar cap aquí. I és molt agraït. I jo, gràcies a Déu, tot el que és, perquè encara sempre venc jo, quan anem a qualsevol casa particular, t'agraeixen que hi vaguis. I cuines per davant d'ells, i cuines per ells. I és una cosa que no han de sortir a casa seva perquè tu vas a cuinar a casa seva. És còmode. Molt. És fàcil, còmode. Molt còmode. Molt bé. Troc que has com donat a la Diana, perquè al restaurant n'hi ha molts. Sí. Home, segur que hi ha molta gent que també cuina a domicili, però... Que jo m'agrada molt anar als restaurants. Hi ha d'haver gent, però... Que m'encanta anar al restaurant, m'encanta provar les coses. De fet, conya, si ets la teva feina... Ara he dit una paraulota, massa greu. M'ha sortit. Si ets la teva feina, què has de fer? Pues t'has d'informar de lo que puguis fer, de lo que te pugui agradar, per incorporar-ho dins les teves rutines culinàries. I de Sacos Cooking, jo trob que ja han xerrat el suficient. Sí, senyora. Mos hem presentat molt bé. I mos posem mans a... I anem a veure què fem avui. Ni men ni pot. I en aquest primer programa de la nostra temporada de què farem avui, veig que tenim preparats un potet, Saco. Mem, conta'm. Ara de què tens? Per de confitures. De confitures, és vera. I jo som un gran amant de les confitures. M'encanta fer confitures. I considero que se poden fer confitures de lo que tu vulguis, mentre siguin vegetals, fruites, per què no? I avui, per mi, hem pensat el que vinc a xerrar. Per què no feim confitures? Tres elaboracions en confitures. Vale. Què hi ha en les confitures, els formatges? M'ha fet tres elaboracions en confitures i en formatges. Val. Com pot veure, doncs aquí tenim confitures de molt de tipus. Des d'una confitura de trampó, una confitura de coco i pinya, una de tomàtica, una de pepacoent, una d'albercoc... Perquè, bé, jo he de dir que som un pot triada. Bé, ja ho saps, ja me coneixes. I jo una confitura de trampó no ho havia sentit en sa vida. Doncs, pues, escolta... I t'he de dir que no sé si m'atreviré a provar-ho. Clar que la provaràs. Trobes. No, hombre, i tant. És dolça? És dolça. En que tu siguis un poc en compte de sa dolçó i de sucre i tota aquesta història, que me'l coneixem. Però no deixa de ser una confitura igual que ses altres. Tu hi mescles sucre. I mescles un ingredient com pot ser un pot de canyella, com pot ser una ratolina de llimona. Sí. I te cuis sa dolça. Perquè... Xerrant de confitures, xerrant de marmelades, de què xerram? Jo, a que m'he sempre dit confitures. Jo marmelada no ho he dit en la meva vida. Supos que està ben dit, però a que nostres són confitures. I la majoria de gent en diuen confitures. T'he de dir... Tu me diràs la diferència, que sí. T'he de dir, exacte, que avui en dia deim confitura, marmelada, un poc ambiguament, no? Sense saber un poc la diferència, però realment sí que hi ha diferències. La confitura ve del francès, la paraula, de confiture. Què te pareix? Ah, que deriva de confit. I tot això saps tu? Que és un confit. Anem al lío. La confitura se sol fer a partir de la fruita o vegetal cuit, que li afegim sucre i se li pot afegir aigua. No sé si en el teu cas... No, en el meu cas jo no li afegis cas. Jo en el meu cas, per exemple, una confitura com la de trampó, que tu deies la de trampó, jo aquí hi pos tomàtica, ceba, preva, all, el trampó,
hi pos sucre. Uh-huh. Aquí, en aquesta, he posat un sucre amb un pot de pectina, perquè ja m'adoni que... Aquella textura. Que emulsiona un poc més i faci, perquè clar, hem de pensar que la tomàtica té molta d'aigua. I tingui molta d'aigua, molt líquida, un pot líquida. Vale. La pectina el que t'ajuda és que tingui aquesta consistència un poc més... Gelatinosa. Més que gelatinosa, més compacta. Vale. I també aquí duu una branca de canyella i dues ratlladures de llimona, que hi puc posar llima. Vale. Que també és al costat aquest de cinema i m'agrada. Clar, duient tot això, ha de sortir una cosa dolça i una cosa agradable, perquè si tu, per exemple, fem una confitura, que s'han fet compota, per exemple, la compota... Això ja m'agrada més. Però la compota no duu sucre. Exacte. No duu tapadití, no, Álvaro, que estic segur que a tu t'agrada més. Claro. Vale, tu imagina que fèiem una compota de trampó. Quin costat de tenir? A trampó. A trampó. D'aquesta altra manera, quan hi afegim els additius, quan pot ser la canyella, la llimona i sobretot el sucre, fem aquesta confitura. I aquesta confitura casa molt bé en tant productes amb elaboracions salades, perquè no poden fer, per exemple, un magret d'ànec amb una compota de confitura d'això, o pollastre. I amb elaboracions amb formatge, com he dit avui que faríem, sí, o, per exemple, amb una torrada de mantequilla. Vale. Tant dels com salat. Se pot jugar bastant. Jo, de fet, faig elaboracions en confitures, tant per dolç com per salat. Mm. I per salat tenen molta acceptació perquè el contrast d'una cosa salada, una can en aquest cas, amb una cosa dolç, una confitura en aquest cas, vull dir, el contrast, vull dir, no ho vull dir. I també tenen aquest, un toc amarg, o un toc àcid. Amarg no, àcid, perdona. Tens el toc àcid segons també el tipus de fruita, no? De fruita. Per exemple, aquesta d'aquí és una confitura de pinya. Mm-hmm. De pinya que li he afegit un pot de coco. Què passa? Que aquesta, la pinya, tu saps que té aquest puntet d'àcid que... Igual que una confitura automàtica. La confitura automàtica, perquè és aquesta, si no vaig equivocat, no, això és fresa. Aquesta, la tomàtica és àcid. És àcid. I si no hi afegeixes un poquet de sucre... Per matar, va, no? Claro. Una salsa de tomàtica sempre ha portat un poc de sucre. Jo t'he de dir que no tu no, però no sé per què te'l mani. Tinc segur que no. Bé, està molt bé fer confitures perquè en el final és com una conserva, no, que fas no, durant tot l'any. No, i una altra cosa, penso una cosa, ara per exemple, quan comença la temporada de trampó, que tenim les tomàtiques, les preves, les seves, qui més qui menys que seva, bueno, qui més qui menys entre cometes, pot tenir un poquet d'hort i quan brota tot, no dones abasto. No dones abasto. Ja pots regalar a l'esposina, a les tios, a qui vulgui regalar. I sempre doncs, vaig pensar, dic, pues, fem confitura. Molt bona idea. Però t'he de dir que l'opció més saludable de les confitures i les melmelades, perquè està acceptat en català, melmelada. Mm-hmm. Jo me costa pronunciar-ho, però està ben dit. No? Ja dic confitures. I molts habitants de problemes, confitures i per avall. De compota no podem fer conserva, perquè no du sucre. Una vegada no que li poses el sucre i que li dones aquesta cocció en el banyo Maria, oh, bueno, hi ha molta gent que el que fa és un piquet omplir d'espotet, que ben calent, que ho tanques hermèticament, el gires al revés i te fas vacío, que s'ha dit. Si no du sucre, no tens no conserva. Però bueno, tenim les diferents opcions. Has vist com la compota no és bona, que és més bona les confitures? Xerrant de coses diferents, per moments diferents. Bueno. No m'abuguis d'un esteu terreno, perquè no ho aconseguiràs. Feta ja aquesta presentació del que farem avui, que t'apareix, Simon, anem manos a l'obra. I anem a cuinar. Anem a cuinar. Perfecte. Tu cuines i jo te faig de pinxa. Bueno. O te pos peguetes. Me posarà més pegues que pinxa me faràs. Segur. Vinga, d'ahir, anem a cuinar. Anem. Bona, Marga, has vist quina cuina improvisada que hem muntat? Va, que ho tens tot molt ben preparadet. Tot ben preparadet. M'ha sorprès. No, és vera. Tu saps que som així. Som un trast amb moltes petes de sa vida, però amb això no, eh? És vera. Vinga, què feim? Em dic que faríem tres elaboracions. Uh-huh. Anem a veure la primera. Què t'apareix si feim una coca? Sí. Una coca amb pasta de tota la vida de coca de trampó. Vale. Però la farem amb ceba caramelitzada, figues, ja estem de figues. Estem de figues. Un formatge anglès, un formatge blau, s'hi diu Stilton, un formatge de vaca, vale, que té la particularitat que és tipus formatge blau, tipus roquefort, tipus aquests formatges italians també que són forts de gust. Vale. Però aquest el que té és que un pic que el tapores dins boca, torna suau. Uh-huh. No és molt difícil ni de digerir, ni te fa tenir aquesta boca així com a molt sada, no, és molt suau.
A mi és un formatge que particularment m'agrada molt. I després, pues mira, acompanyarem amb la confitura de trempó. Que jo tenim, tu com a dit, l'has de provar, a que la provis. Ara. Ara mateix. Aquí tens una cura i me dones la teva opinió. Vale. Jo ara t'he de dir que intentaré, m'he proposat no fer carusses. Perquè si no m'agrada... Si fas carusses, si fas carusses, si no t'agrada, només farem un programa, tu i jo, Jesús. Fes el que vulguis, eh? Intentaré ser neutre. Però de ser realista. I tu endivines si m'agrada. Dóna-me el mullaré la cuereta. Vinga, eh? Ai, demà s'ha sorprès molt. Ah, t'ho havia dit o no t'ho havia dit? M'ho has dit. No m'ho pensava mai. I, a més, no té un excés de sucre. Perquè ja les confitures, potser peca de posar massa poc sucre, però no m'agraden les confitures molt dolces. Quina és la proporció, normalment? Mira, jo ara et diré el que m'ha fet. Això són 1.200 de tomàtica, 400 de prevevert, 500 de mariquera de ceba, 3 o 4 alls. Vale. M'apareix que era, això s'ho va un 200-300, i vaig posar 1,6 kg de sucre, per tant, no arriba quasi un poc més de la meitat, però un poc més, però de pensar que són vegetals. Vale. I seguim verdures i vegetals, pues, necessites un poc més de dolçó. I el que t'he dit abans, dues ratlladures de llimona i una branqueta de canyella. Canyella. No li agrada gens, canyella? No. A mi que no són molt amantes, la canyella. A mi m'agrada. El que passa que si vaig parar una branqueta, si n'hi pares dues ja, perd un pot l'essència del que és una confitura. M'ha recordat un trempó. Aquí, sobretot, jo el que notes, per exemple, quan te'l te menges, que tens el sabor de la tomàtica per una part, es preva per l'altra i se sabe per l'altra. I l'ai, per exemple, no el notaràs gens. No, m'ha... Però té un picantó, que sí? M'ha sorprès. I després t'he de dir una cosa que se m'ha... Ai, ai, ai. Se m'ha ficat allà dins, sense donar-me'n compte. També hi ha dos o tres preves d'aquests que fem per envinagrar coents. I jo no m'ho vaig donar compte, el vaig posar en sols per normals i corrents. I té un picat. Claro, més he mullat, se claro, poeta. Claro, claro. Després, quan provis això, t'han donat compte que té aquest picat. Vinga. Començam. Arranca. Mira. Una coca, aquesta mateixa. La col·locarem. Molt bé. I després els hi deixarem tot això ben apuntat, eh? Que no passeu claro, pena, claro. Que ho tindreu totes les receptes perquè ho pugueu fer a vostre. Ceba caramel·litzada, que l'han fet una hora de cocció, ceba teada juliana, he posat sucre moreno i he posat un licor. He posat un pot de martini blanc. Martini blanc dolç, que és el que tenia dins el rebot, que és el que tenia. I el que farem, doncs, pues, mira, anirem omplint de bonsa coca. Fa molt bona olorata. El sucre moreno a mi és un sucre que m'agrada molt. Que no és tan dolç com el sucre blanc refinat, i em dona aquestes connotacions de canya. Jo me'n recordo, quan era petit, que hi havia com una canya de sucre, que se venia igual que aquelles canyes de regalar, si te'n recordes, aquella pala. També se venia com una canya de sucre, i a mi m'agradava molt masticar aquesta canya de sucre. I trobo que aquesta... El sucre moreno dona aquestes connotacions d'aquest sucre de canya. Bueno, crec que n'hi podem posar un poc més, no és vera? Aquesta part... Sí. Jo trobava que estava bé. Ah, mira, vos? De ser generosos. Ja que hi som. Vinga. Aquí tenim... Què ja hem posat, això? Figues. Figues. Ara tenen figues. També hem de dir que intentarem anar... Evidentment. ...en la temporada. Sí. Evidentment, el que hem de fer és intentar tot el que és el producte de temporada... Potenciar-lo. I sobretot els productes que tenim aquí a les illes. Aquí tenim productes tant en productes d'escan com productes de la mà, com productes escànics, que són d'un primer nivell extraordinari. Mira la mà, per exemple, que tenim, cal que diuen de fer coses de la mà, no? Ja ho trob. Ara és bona època, ara. Molt bona època. I posem un poquet... Ses figues. Ses figues així, col·locades. A mi no m'agrada tenir les en rodanxes, però que així tenen primerament bona presentació i després més bona teada. Perfecte. Ja posem això aquí. Vinga. Mantenem la taula un pont neta, perquè... De ser curiosos. Què és l'imprescindible d'un cuiner? Il·lusió. Sí? Jo crec que s'il·lusió una cosa molt important. I sobretot divertir-te. Quan tu cuines... Jo cuino pels altres, però jo quan cuino pels altres cuino com si cuinàs per jo mateix. Intent que a mi el que jo faig m'agradi. T'agradi. Però sobretot il·lusió.
i ganes de fer les coses i reinventar-te. Però és molt creatiu, no? Evidentment, si no és creatiu, per què cuines? Per fer sempre mateixos plats, sempre les mateixes elaboracions? Però això va un poc en la persona. Evidentment, jo som una persona molt inquieta. Jo tinc un problema, i a vegades, la meva dona t'ho pot dir, que a vegades jo me'n vaig a dormir i el meu cop comença a donar voltes. Jo m'he hagut d'aixecar del llit, baixar baix, ja on tens l'estudi, i apuntar-se la recepta. En sèrio? T'ho promet. Per què? Perquè no te'n dones compte i ja comencen a revoltar, tenc un menú per la setmana que he de fer això, això, i van a revoltar, i com això, com he de fer? I a mi, quan se m'acord les coses, si no m'apunt, ja som despistat, no me'n dono compte. Men, jo vull tastar que fos metget, així, a pelo. Puc. Evidentment. No, tan gran no. Un trocín. Testa'l. Vinga. És un formatge blau, no deixa de tenir aquí el puntet de picó, però tens que se t'espassa. És molt bo. És molt suau. És molt suavet, és molt bo. No és el típic formatge blau. Per exemple, jo a Rocafort som un amant de Rocafort. M'encanta Rocafort i tots els formatges blaus. I formatges blaus de nesos m'entusiasmen. Però aquest és un formatge que quan l'has provat, dius, ah, no és tan... I has dit que era especial. Ho poden trobar en el súper, o no? Sí, jo, per exemple, per aquí no el trob. Hi ha un súper a Manacol que el tenen, els supermercats a Palma també. Aquí jo no l'he trobat encara, no sé si calcul en el supermercat aquí de la zona. Vale. Hem posat... Això ja agafa forma. Sí, hem posat les figues, hem posat el formatge. Anem a posar-li... Ah, clar, l'ingredient principal, la confitura. Anem a posar-li un pot per aquí damunt, per damunt el formatge. I també ha de ser precís. Ai, curiós. Sí, i sobretot, jo una cosa que valoro moltíssim, és la netedat. Endecenats. Endecenats. Ja ho trob. Perquè... Ja m'he dutxat antes de dinar. Ara t'ho volia dir fas a la prova. Gràcies. La netedat és molt important. Jo considero que dins una cuina... Sí, tot és raó. Has de ser una persona més metòdica en la netedat. Tu saps lo de les contaminacions creuades que està a l'hora del dia. Avui en dia hi ha moltíssima de gent amb al·lèrgies, amb intoleràncies, i tu saps que això sí que és una cosa que l'has de cuidar moltíssim. Sí, s'ha d'anar molt alerta. I crec que és una cosa que sí, que s'ha d'anar molt alerta. Què li posem, ara? Un pot de sèsam negre. Ai, que m'agrada el sèsam. Llavors, així per damunt... Vols que t'ho conti quatre coses del sèsam? Quatre. Vinga. Que jo te veig venir ara, que te pensaràs que aquest espai ja és teu, me començarà a xerrar de nutricions i aquestes històries. T'he de dir que així queda molt guapo, però el sèsam, per poder-lo digerir bé i treure les seves propietats, l'haurien de triturar. Perquè aquestes llavoretes tan petites no l'arribam a mossegar. I així com entren surten. Vale, però és que, per exemple, si ho trituram... Seria una pols de sèsam. Però no queda tan guapa. Però con una pols de sèsam negre, sap que dona de joc. I no t'agrada més, per exemple, trobar aquests trossets així aquí de dins? Sí, però nutricionalment no ho servirem tant que nostre. Bueno, t'ho puc acceptar. Ah? Vinga. Pots que acabem esplat d'una manera un poc més elegant. Les pinces de cirurgia. Sí, ja m'ho pareixia, com ho diries. Mira, pètal de rosa. Anem a decorar un poquet el plat. O per què han de ser la pinça de cirurgià? Per una precisió. No ho he vist mai, jo, en això. Ah, saps que aprendràs de coses, en jo. Què t'apareix, companyera? Una monada. Has vist? Presentem el plat. Vinga. Ja heu vist com hem fet aquesta coca de ceba caramelitzada. Figues, formatge Stilton i la nostra confitura de trempó. Segona elaboració. Segona elaboració. Una amanida. Vinga, molt bé. Una amanida fresqueta. Perfecte. Canònigos, que traduït deuen ser canonges. Ara m'has pillat, no? No, jo també. Diuen canonges. Plerem els canonges. Burrata de búfala. Formatge típic italià. És supercremosa. A mi m'encanta aquest tipus de formatges. Un poquet de curri, malda. Curri? Curri. Una ensalada, no li hagués posat mai. I, a més, ho mesclarem, emulsionarem amb la confitura que hem d'emplear en aquest moment. Que és una confitura de fresa. Me deixis morta. No em prenyis. Tomàtica. La tomàtica són espectaculars ara. Trac que sempre he d'anar amb la tomàtica.
I després, una fruita deshidratada, com en aquest cas, el papallà. Ah, li dones molt. Són uns ingredients que jo he trobat que, mira, quedaven bé, però aquí, qualsevol fruita, qualsevol fruit sec, qualsevol espici. Val. Poden fer variacions, no? Totalment. El que tinguem a casa. El primer que faran serà... trempar. Trempar un poquet. Vinga. Oli d'oliva. Tu saps què vol dir trempar en català? Sí. Ah. Digue-ho tu, però. No, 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 no. Vos quedem en el que vol dir mallorquí. Vinga. Aixeta? Sí. M'agrada molt l'aixeta. És com un balsàmic. És un balsàmic. És un balsàmic. I, però, bo. Sempre que puguem emplear aquests molinets per moldre's per bon al mateix moment... Millor. Sempre. No hi pot sucre. I després te diré per què no hi pot sucre. Sucre vale? O sal? Perdona, sal. Tanta sort que te tinc a tu. No li poses sal, perquè ja és endavant, però quan m'agiri... No, sal n'hi posaré, dona. Però ara no n'hi pots, perquè si no després seria massa salat, no et creus. Pico ho tenim trempat, posem el plat per emplatar. Ja emplatar? És que fer una ensalada, de vegades, és fàcil. No importa que compliqui molt, molt la vida. Exacte, i es resultona, també. De fet, jo amb les ensalades, les amanides, no m'ho complic gens. Llavors, posant tot el que són les... Les caronges, que en dic que li dirien caronges. El teu germà, que no mos escolti, no, si el meu germà sap que li diguin les coses mal dites, veuràs. La primera passa està donada. Molt bé. Borratà, mireu quina consistència que té. Després les xaparem perquè vegueu. I aquí al mig. Tal qual. Directament. Veus? La col·loquem un poquet. Me col·loquem. Un poquet ara, simplement, de tomàtic. Ara, és anar afegint. No és veritat. Aquesta part aquí. Afegim un poquet de gràcia, eh? Pot de tomàtica per aquí. Bé, simplement així, com un altre mos vagi agradant, anirem afegint la tomàtica. Quin tipus de tomàtica era aquesta? Això era tomàtica rosa. Aquesta tomàtica rosa, que són tan grossotes, que tan canoses, a mi m'encanta aquest tipus de tomàtica. Pot de mel·la, filetejada, i simplement un pot torradeta. Ai! De torrada un poquet. Torrada, sense oli, sense res. No. L'haurien de posar cru. Va bé, però no és tan gustosa. Però més sana. Va bé, tu ets nutricionista, jo soc cuiner. Que els cuiner per ell. Vinga, ja és perquè... Vale. I això? Te va bé, la fruita deshidratada. M'apareix bé la fruita papa, deshidratada. En aquest cas... És com una gominola així natural. Sí, sí, a mi m'agrada. Més sana. No? A mi m'agrada bastant. Més el sucre, perquè, clar, lleva-li l'aigua, queda tota la concentració. Però bueno... Bueno, és, però... És més bo. I ara anem a fer... Què anem a fer ara? Ara anem a trempar. Vinga. A trempar i a fer l'emulsió que han dit abans. Val, ens però, ocurri, que això m'ha deixat morta. Ara ho veuràs. Poquet d'oli. Poquet d'aixeto. En que estigui trempat, l'ensalada, que l'han tapat amb oli, això. Però ara hem de fer aquesta emulsió. Hem posat poquet perquè... Val. Ara, hi posem el curri, que t'ha sorprès molt. Molt. No n'hi hagués posat mai. Poquet de curri. No mos hem de passar en el curri perquè tu saps que és una... Bueno, que és un... És un espici. No és un espici, són un, molt de tipus d'espicis, però són molt oloroses. La confitura. Tres s'havien dit, no? Maduixa. Fraula. Com li vulguis dir tu. Jo he dit fressa. Vinga, i tota la vida he dit fressa, no m'ho facis canviar. Sí, jo també. Però hem de ser correctes. I hem de ser generosos aquí per s'ha de posar la confitura. Què n'hi ha aquí? Quasi m'hi pot. Bueno, pensa que després tot el que s'obre te'n duràs tu per sopar avui vespre. Ah, bueno, vinga, així sí. Estem a emulsionar. Un altre estri. Clar, hauries de ser com anar llinyana, m'hauries de contar un xiste. No ui, som un d'arastre. Tu saps que som molt xerrador, però xistes, som un puto d'arastre. Me tires un poc d'oli, mentrestant. Claro. Vinga, tu diràs basta, eh? Evidentment. No, no, ja? Sí, que queu. Què trobes? Un poquet més. Basta. No, es dirà un poquet més, no creus? Ja és perquè és oli d'oliva verge extra i és com a oro. Vale, i va bé. Ja, m'aturo. Veus? No sé si sabeu. Hem emulsionat aquesta confitura fresa amb tots els altres ingredients. No volen que quedi molt líquida, perquè ara el posarem per damunt
Té un color raro. Sí. No és massa graciat, el color. Bueno. Mentre sigui bo. Mireu. No me diguis que no és guapíssim. És una ensalada que fa mirar. Guapa. Mira quina cosa més guapa. I ara, podem acabar. El toque. Amb una fulla de fuepeguera que sembrant nosaltres en aquest corral d'aquí. Mireu quin plat. Una ensalada... Amb un moment. Amb un moment, molt vistosa, diferent. I ara crec que no estigui malament que obriéssim la borratina perquè veiéssiu lo cremoses que són aquest tipus de formatge. Mireu quina estratxatela que li queu d'aquí dins. Veus? Cremosament no porà. És ben bo. Anem per tercer. Vinga. Què farem? Què farem ara? Pues un cruixent de formatge mones. Ah, avui va de formatges, és l'assumpte. T'ho he dit tantes. La confitura amb el que casen, és el formatge. El formatge. L'han ratllat, l'han posat dins el forn. Sí. I quan l'han tret, li han donat una forma. L'han posat damunt una peça rectangular i han deixat que aixugui damunt d'aquesta peça i ha cuit aquesta forma, veus? Com si fos una taula. Sí. Veus? I és un cruixentet. Molt bé. Amb què ho farem? Pues amb fruita. Veig molta fruita, m'agrada això. Fruita. Podria ser un postre, podria ser un antipostre, podria ser un aperitiu. Un plera amb kiwi d'aquest groc, poma. Poma. Això són... Hi ha dàtils i nous. I nous. Simplement, dàtils, llevant-se de lo que és l'olor de dins, ho prensam i posant dins una terrina. Mos queda, veus? Això. Raïm, mala, les figues que teníem abans, i aquesta confitura que és de pinya i coco. Vale? Com a molt frescat. Val. M'agrada perquè hi ha molta fruita. Sí. Molta vitamina, molta fibra... I poden començar? Pues... En el kiwi. El kiwi. Vinga. Com el té, Com el teres? Jo el teria un poc així. Per no fer la típica... Rodanxa. Pues, fem així. Tu no m'has deixat fer gent de pinxa. Només t'he posat un poquet d'oli. Tu m'has deixat fer de nutricionista, jo? No, pensa. I anem a omplir un poquet aquests croixents. N'hem posat a dins. Però hem posat com en altres mos per aquí. Val. Si després veiem que en volem un poquet més, ja en cuirem. Ja li afegirem. Poma, com la farem? Doncs pues, jo li posaria el que són... Així, amb bastonets. Veus? Bastonets així. Això és una poma àcida, és una poma... És més bé àcida. Li podem posar un bastonet aquí, un altre aquí, un altre aquí, i podem posar un altre. A mi la poma m'agrada molt. Tracta d'aquestes fruites que a qualsevol hora del dia... Hi diu. Hi diu. No? Val més menjar una poma que segon que... Tot és oro del món. Un poquet de raïm i li donem un poquet de coloret. També el teràs en el raïm? Sí. I li llevaràs la... No. Ja. Me fa una presada. Jo si he de menjar raïm, l'he de pelar, li he llevat la... No me diguis. Si no... Vols perquè es caltai, perquè mira quin color que m'ho dona. És el nostre cruixent. Perquè un plat ha d'entrar... Per la vista... Evidentment. Per l'olor, no? Per les aromes... La vista és molt important. Si te fixes, un poc abans, la cuina era diferent. Perquè la cuina antes era gust, sabors, però també les presentacions avui en dia són molt importants. I, de fet, un plat ben presentat sempre mos cria un poc d'atenció. Totalment. El que passa és que de ser bo. Això ja ho dono per suposat, que serà bo. Però sí que és vera que fa, hi fa molt. Hi fa moltíssim. Menjar segon que d'una manera o d'una altra. Avui en dia hi fa moltíssim. No, aquí tenim la figa. Posem un poquet de mala. Vinga. Sempre un fruit sec. I queda bé. Fruits secs són com un poc comodins, no? Jo m'agrada molt el fruit sec. En qualsevol elaboració, sigui salada, sigui dolça, crec que sempre
li dona aquell puntet, i a més, aquell puntet de cruixent. I a més, el que dius tu, com a nutricionista, tu... Jo som un amant dels fruits secs. Nutricionalment tenen antioxidants, tenen un tipus de greix cardioprotector, com sol d'oliva. Sol d'oliva és com una manja, que no és igual. M'encanta sol d'oliva. Però tampoc n'hem d'abusar. Bueno, però diuen que sol d'oliva així, que no es cuit, que menjat sense cuinar-lo, diuen que és molt bona, és veritat? Sí, sí, ho és. El que no deixa de ser un greix. Bé, però és un greix saludable. És saludable, tot és rebó. Què t'apareix, la nostra torradeta? M'apareix molt fresca, molt d'estiu. Sí, i també és per cuir i menjar-se així. Exacte. I ara li hem de posar l'aliment. L'aliment d'avui. D'avui. Aquesta confitura... A més és espessa. Sí, mira, vols? Té una textura més... Bastant més espessa. Li posarem aquí damunt. I això com és que és més espès? Per tipus coco, de... lo millor. Sí, coco, pensa que no, que té molt poca aigua. Perquè l'aigua la deixa dir, no, Álvaro? Ara, col·loquem un poquet així. El que ara te diria una cosa, que jo aquestes coses que se mengen així de... Posnac. Sí, mai sé si m'ho he de ficar tot dins la boca. Si li pep molt s'agrada, m'ha caurà tot. Tu creus que tot això t'ho ficarà dins la boca? No, però m'ha caurà per la meitat. També tens raó. Li posem un poquet d'aixeta. Vinga. El punt del vinagre i donarà aquest contrast amb la dolça. I després he fet un culis. Un culis? Culis, vaig cuir freses. Sí. Vaig cuir fruites vermelles, la vaig donar un pot de cocció, vaig afegir sucre, però la vaig passar totes per la màquina, i mos queda el que és... Veus? Mireu. Això ha estat ja, vamos, el toque. Aquí li podríem posar unes herbetes. Li podríem posar un pot de sèsam. Però jo crec que no importa... Que quedo suficient, obestament. I aquí teniu aquest cruixent de formatge mones, amb fruites i amb confitura de pinya i coco. I no falta dir que animem a totes les persones que ens estan veient que facin aquestes receptes. Jo les he trobades bones de fer. M'animaria. Són bones de fer, què passa? Duen molt d'ingredients, però realment no tenen cap complicació. No. I nutricionalment, que és el teu sector, què t'apareix? M'agraden. M'agraden perquè duen fruita, duen verd, una ensalada, duen productes de temporada... M'agrada. Tu creus que m'ho deixaran fer més programes? No ho sé, jo. Però ho proposarem. Però em deixaran sol fer, eh? Idò, i saco, fins aquí avui. Fins aquí la setmana que ve. La setmana que ve hi tornem. Què feim? No ho sé. Ja m'ho repensarem. Ja ho veurem. Però abans d'acabar, hem d'agrair, sobretot... Primer Televisió de Cerverina, que m'ha donat aquest espai per poder... Sobretot divertir-nos. Sí, aquesta estona. I després hem de donar un agraïment un poc especial a una altra persona. Exacte. En Pep Álvarez, que ha col·laborat posant la música d'aquest programa. Per tant, moltíssimes gràcies. I que prest el tindrem amb nosaltres. Ah, això no ho havies dit, punyetera. Claro que sí. Vinga, ja hi vols deixar. I esperem que disfruteu i que cuineu.